de la organización terrorista ETA, no sea la prioridad la investigación a la organización terrorista ETA. Per filtracions de la policia, se sap que una furgoneta amb detonadors ha estat trobada al matí i que el testimoni que va veure els seus ocupants se li van mostrar només fotografies d'àrabs per a la identificació. Els dubtes sobre l'autoria dels atemptats i sobre la transparència governamental augmenten. El ministre va comunicar la trobada dijous al vespre. Se ha localizado una furgoneta en Alcalá de Henares que había sido sustraída en Madrid el pasado día 28 de febrero y en el asiento delantero se han localizado 7 detonadores y también entre otras cintas se ha encontrado una en árabe que contiene versículos del Corán dedicados a la enseñanza. Esto ha hecho que acabe de dar instrucciones a las fuerzas y cuerpos de seguridad para que no descarten ninguna línea de investigación. Però 12 hores després dels atemptats, la tragèdia podia haver-se amplificat encara més. Una de les bosses d'esport que els terroristes van preparar com a arma executora de la matança de l'11M, miraculosament no va esclatar. En creure que pertanyia a una de les víctimes, va viatjar des dels trens de la mort fins a la comissaria de policia de Vallecas. A les 19:40 va sonar el mòbil que hi duia i un policia va obrir la bossa. En veure que contenia explosius, va quedar paralitzat. El telèfon mòbil que havia de servir com a temporitzador no estava correctament programat. No havia rebut la welcome call, la trucada d'activació. I a més, van confondre les 7:40 PM del vespre amb les 7:40 AM del matí, l'hora dels atemptats. La targeta d'aquest mòbil es va convertir en la pista més eficaç per arribar als presumptes autors de la matança i en les 3 setmanes posteriors per localitzar el pis de Leganés on s'havia refugiat el nucli dirigent dels activistes. Espanya està commocionada per la catàstrofe. L'únic consol prové de la resposta emocionant i solidària de la ciutadania cap a les víctimes. La gran majoria de diaris, cadenes de ràdio i televisions apareixen amb imatges esgarrifoses i testimonis que difonen encara la versió oficial. Tot sembla indicar que ha estat ETA. Malgrat tot, hi ha algunes excepcions. La Voz de Galícia i alguns diaris canaris, pràcticament tots perquè tanquen més tard. Els seus directors i editors reben fortes pressions pel fet d'adoptar de la versió governamental. La mañana del 12 de marzo fue una mañana bastante desagradable. A lo largo de toda la mañana recibí distintas llamadas, fundamentalmente destacadísimos miembros del Partido Popular, gran parte de ellos radicados en Galicia. No hay que olvidar que el candidato era Mariano Rajoy y un destacado miembro del Partido Popular Gallego, por tanto, y todos ellos insistieron en que en realidad parece que nosotros estábamos practicando una especie de terrorismo informativo que estaba claro que era ETA y no Al-Qaeda. Eso no tenía nada que ver con todo el trabajo que habíamos hecho la noche anterior, contrastando la información con distintas fuentes, algunas lógicamente oficiosas y además con profesionales de las fuerzas de seguridad, algunos de los cuales llegaron a decirnos con toda rotundidad que entre moros y cristianos el 99% de posibilidades de que fueran moros. La premsa estrangera, malgrat les trucades del govern espanyol als seus corresponsals i d'haver forçat una declaració del Consell de Seguretat de Nacions Unides condemnant ETA, parla sobretot de terrorisme integrista islàmic. Il giovedì pomeriggio, intorno alle 4:30, ricevo una telefonata dalla Moncloa, da una funzionaria della Moncloa che conosco molto bene, che mi informa, mi chiama per informarmi del fatto che il governo è sicuro al 100% che si è trattato di un attentato dell'ETA e allo stesso modo a Roma hanno ricevuto una telefonata da parte dell'ambasciata spagnola in Italia
due telefonate con lo stesso contenuto e due telefonate che contribuiscono a sollevare sia in me sia nei colleghi della redazione della Repubblica gli stessi dubbi. Nel primo articolo sulle indagini pubblicato il venerdì io comincio con un punto interrogativo dicendo ETA o Al-Qaeda. Venia tutto molto molto rapido, la cifra di muertos y fue muy difícil encontrar información asegurada y claro, a mí tenía que también ayudar a una colega alemana para su diario Handelsblatt y tenía que escribir cuatro artículos ese día y ya el 12 de marzo en Alemania se daban cuenta que es Al-Qaeda y que nos echaban un poco a la cara porque no hemos directamente enfocado más en esta pista, pero bueno, hemos dicho que no se puede ignorar una posición oficial del gobierno. El gobierno pensó que podía controlar la información con los métodos tradicionales. Ya tengo la televisión, por lo menos las tres grandes televisiones nacionales, bajo control directo o indirecto. Casi todas las radios, pero me falta la SER, entonces ahí fue uno de los puntos considerables. Yo creo que la SER jugó un papel decisivo en la revelación de información y en, como menos, en sembrar la duda, en mostrar que las cosas no estaban tan claras. Fue un papel decisivo el de la SER y algún otro diario como La Vanguardia también ocupó un papel importante. Al llarg de tot el divendres, el trànsit telefònic i d'internet és inusual. La característica principal del trànsit va ser de solidaritat i recerca d'informació. Un gran interrogant que després es va sentir en boca dels manifestants. Qui ha estat? I amb una exigència. Volem la veritat abans del diumenge. Mentrestant, a Espanya segueixen entrant comunicacions de l'exterior. Televisions i diaris donen una versió ben diferent de la del govern Aznar. Des del global es contradiu la versió local. Però a les 4 de la tarda de divendres i fins a les 10 del vespre, el tràfic telefònic es dispara de nou. 11 milions d'espanyols, la quarta part de la població, surten al carrer per protestar contra el terrorisme. Les operadores detecten un increment inusual de missatges curts. Aquesta dada era suficient per preveure que els joves acudirien en massa a la protesta. Creixien els SMS de convocatòries i trobades a les manifestacions. Cuando ya consigo coger el AVE y llegar a Sevilla, lo que me encuentro solamente cuando me bajo en Santa Justa es una manifestación tremenda, una cantidad de gente horrorosa, pero lo que te ponía los vellos de punta era ver un silencio tan sepulcral, ese respeto, se decía, ese silencio decía a voces madrileños, estamos con vosotros, lo sentimos, podríamos haber sido igual que vosotros y bastaba mucho, se veía como la gente pedía solidaridad, pedía paz, pedía no a la guerra, pedía tantes coses contra aquest silenci. Des de les 12 del matí d'aquell dia, hi havia dades per saber que aquestes manifestacions serien les més massives de la història. El consum elèctric havia caigut dràsticament de 12 a un quart d'una en el decurs de l'aturada laboral de protesta programada contra els atemptats. Nosaltres vàrem registrar el dia 12 dues baixades de demanda. Al dematí vam registrar una baixada de 2.000 megawatts, equivalents a dues centrals nuclears, i a la tarda vam registrar una baixada de 3.000 megawatts, equivalents a tres centrals nuclears. Al vespre, des de les 7 fins a les 10, el període horari de les manifestacions, es va registrar el consum d'aigua més baix de l'any a Espanya. Només a Barcelona, per exemple, es van consumir en aquestes 3 hores 12.000 metres cúbics menys. La gent estava al carrer i, com a únic servei bàsic, usava el telèfon mòbil. A les hores de la manifestació, al voltant d'entre les 6 i les 9 del vespre, doncs es van registrar una davallada de consum de l'ordre d'uns 3.300 litres
per segon, això és equivalent a uns 12.000 metres cúbics hora, i per dir-ho d'una manera, diguem, més planera, doncs l'equivalent al consum domèstic de tot un municipi d'uns 35.000 habitants durant un dia. Dissabte, dia 13, els mitjans de comunicació convencionals, llevat d'excepcions, es mantenen també prop de la versió oficial. Però La Vanguardia assenyala decisivament Al-Qaeda i la cadena SER assegura rebre una filtració del CNI, Serveis Secrets Espanyols, que apunta cap a la pista islàmica. El Centro Nacional de Inteligencia cree que el atentado es obra de terrorismo islámico. Fuentes del CNI han confirmado a esta redacción que todos sus agentes trabajan ya al 99% de posibilidades de que nos encontramos ante un atentado de corte radical islamista cometido por un grupo numeroso entre 10 o 15 individuos que pueden estar ya fuera del país y que colocaron las mochilas e inmediatamente después huyeron. Después de descubrir la mochila bomba, ya no tienen dudas. No es ETA, son terroristas islámicos. Les televisions, amb l'excepció d'algunes autonòmiques, així com també de Telecinco i CNN Plus, van oferir exclusivament la versió tancada del ministre de l'Interior. Había una sensación rara entre los profesionales de que algo parecía que estaba ocurriendo y de que la tesis oficial de que la principal vía de investigación era ETA ya no era cierto. En ese ruido, en esa mosca tras la oreja, nos coge trabajando el día 13, pero ya con más elementos, la prensa internacional, las dudas del ministro del Interior en sus comparecencias. Nosotros tuvimos claro que había que informar de que no era ETA la única vía de investigación y que ni siquiera era la más probable. Y nos pusimos a ello con las dudas y con las reflexiones propias de una jornada en la que había muchos ojos pendientes de nosotros, porque es una jornada de reflexión, porque es un medio de titularidad pública, pero con la certeza de que teníamos que caminar hacia la verdad. Y eso es lo que hicimos. D'entrada, quan apareix un ministre de l'Interior afirmant de manera rotunda i taxativa que l'autora és ETA, nosaltres, evidentment, ens ho creiem i donem aquesta informació. Quan minuts després apareix el president del govern i no menciona la paraula ETA en tot el seu missatge, surten els primers interrogants que van augmentant amb tota la sèrie d'informacions que ens arriben i que, evidentment, proporcionem al nostre espectador. Continuem recollint la informació oficial, que va canviant, van obrint noves hipòtesis, però, sobretot, anem aportant també tots els elements que ens van arribant sobre indicis que apunten a una altra autoria. Dissabte es produeix un fet inusual. S'incrementa en un 40% el flux d'internet i de comunicacions telefòniques via missatges curts fins a convertir-se, per la seva dimensió, en una gran via de comunicació social alternativa. La nit del divendres és frenètica. Ha nascut la primera cadena d'SMS que està demanant què ha passat i dient que els mitjans internacionals es diu que és Al-Qaeda i que Al-Qaeda ho ha reivindicat. I el dissabte al matí hi ha núvols d'emails. Els llocs de discussió a la web són plens de gent i per primera vegada hi ha més tràfic un dissabte que el dilluns, quan el dilluns és el dia normalment de més tràfic a la web espanyola. Al llarg de tot el dia a internet i sobretot en els mòbils creix la tramesa de missatges com ara aquests. Intoxicació informativa. Al-Qaeda ha reivindicat l'atemptat 4 vegades a través de mitjans àrabs. El govern ho nega. Passa-ho. Notícia BBC. Bush lamenta que el suport incondicional d'Espanya a Estats Units, a l'Iraq, hagi causat aquest atemptat. Passa-ho. Algunes persones que van participar activament enviant aquests textos van rebre hores després el mateix missatge rebotat des de l'estranger. Estas redes, cuando están funcionando, no entienden de kilómetros. Realmente la geografía es prácticamente todo el universo, porque además prácticamente estas redes están en todo el mundo, en la mayoría de los países. Esas redes son gigantescas, tan gigantescas que prácticamente es imposible saber exactamente cuál es su tamaño, porque prácticamente son universales. Els mòbils, com a nou sistema tecnològic i internet, converteixen el fet geogràfic, el fet que la informació fins ara es propagava
amb els nostres veïns propers desapareixi. En certa manera, el que això fa és que la geografia com a tal hagi deixat d'existir. Segurament, i el més destacat, i segurament el més sorprenent, ha sigut, sens dubte, doncs, aquesta capacitat de convocatòria amb els mòbils, no? Amb l'SMS. Una altra virtut que té clarament l'SMS és el fet de que aquell que accedeix al teu mòbil és una persona que coneixes. Per tant, hi ha una transmissió de credibilitat molt alta. I és un altre fenomen que jo crec que en el futur caldrà estudiar. El govern detecta l'onada de missatges desmentint la versió oficial i algunes persones properes al Partit Popular inicien una contraofensiva amb un altre text. L'autoria de la matança correspon als assassins d'ETA. Passa-ho. Però enmig de la batussa telefònica comença la convocatòria de concentracions davant les seus del Partit Popular. I després el fenomen de la mobilització, que és més dels no-media que no dels mitjans digitals, però els no-media van aconseguir convertir allò en un fenomen de mobilització autoorganitzada. Va ser la pròpia gent la que s'organitzava sense esperar consignes de ningú. Sobretot el que més es veia eren els cartells de pau, només posava paz. No hi havia cap sigla política ni hi havia res. I amb la gent amb la que parlaves et deia això, que si haguessin sentit que els convocava algun partit polític, no hi haurien anat, perquè s'haurien sentit manipulats. I això era justament el que no volien en aquell moment, no? Que ningú els digués què fer. Era tot molt espontani i com a molt que s'anava retroalimentant. Em va fer molta gràcia un acudit que circulava que deia que SMS, el partit SMS, volia dir Ciutadans molt sabuts. Jo crec que alguna cosa d'això està passant. Per què es convoquen les manifestacions amb missatges i no per veu? Perquè la veu et fa trucar un per un a tot el teu llistat de col·legues, d'amics. I els missatges pots afegir-ne tot el llistat al mateix missatge. Això també explica per què salta molt ràpidament des de Madrid cap a Barcelona la convocatòria i des de Barcelona a tot Espanya. La forma i la velocitat en la que ha tingut lloc el fenomen de propagació de la informació en aquest cas sembla indicar clarament que el que no hi ha hagut ha estat un control central de l'opinió. La xarxa d'interconnexió creada assoleix ben aviat una dimensió extraordinària que és possible definir matemàticament. Té un creixement exponencial. Si jo llamo a 10 amigos, si estos 10 amigos llaman a 10 amigos i cada uno de los 10 amigos llaman a 10, pues ya podemos empezar a una calculadora facilísima a saber que en unos minutos podemos tener tanto o más impacto que con medios de televisión. ¿Por qué? Porque estas redes són selectives, són específiques, són a gent que se conoce. Tenim una xarxa social que existeix, que ja està predefinida, una xarxa que ens relaciona com a éssers humans amb certes idees que compartim. Un cop una idea apareix en aquest sistema, un cop una opinió apareix en aquest sistema, aquesta opinió es pot propagar en aquesta xarxa predefinida com un incendi. Quan estava ara una mica seguint totes aquestes manifestacions i per fer un altre reportatge, vaig localitzar una de les noies que havia enviat un missatge per internet. I aleshores, quan li vaig enviar jo un, es va espantar tantíssim perquè ella no havia esborrat el seu nom. I deia, però com t'ha pogut arribar a tu si jo només ho vaig fer?